Hola, bona, soc la Cristina Manyes, gerent de la Confraria de Pescadors de Palamós i us explicaré com funcionen les confraries de pescadors de Catalunya. Les confraries són unes entitats sense ànim de lucre, són corporacions de dret públic que estan constituïdes per els seus associats, que són els pescadors. O sigui, estan formades per tots els pescadors que tenen embarcacions en port base en aquesta llotja, en aquest port. Aleshores, doncs, les confraries què fan? Doncs, sobretot el seu objectiu és vetllar pels interessos d'aquests associats i que el peix que pesquen diàriament es comercialitzi amb les millors garanties i puguin treure la major rendibilitat tant econòmica com biològica. Des de les confraries s'impulsen projectes per tal de que ells millorin tota aquesta activitat que estem parlant. Es fan projectes per la millora de la sostenibilitat del recurs, es fan projectes per poder comercialitzar millor el seu producte. Comercialitza en les mateixes instal·lacions normalment de les confraries. Hi ha confraries que tenen les instal·lacions de venda separades de les oficines i altres que ho tenen en els mateixos espais. Les confraries també el que fan és gestionar tots aquells tràmits que necessita el pescador per poder fer la seva activitat, com pot ser tràmits en capitania marítima, formacions que són obligatòries per poder anar a pescar. Els gestionem tot el tema que seria la seguretat social, totes les vendes que fan. Doncs nosaltres els hi efectuem aquesta primera venda i els hi fem totes les factures corresponents, els hi fem els pagaments setmanals de tot allò que han venut. Gestionem tots els serveis, com pot ser el gel, els envasos on els coses venen el producte, després serveis que es puguin donar a peixaters per poder facilitar-los la seva comercialització i tot allò que tingui a veure amb serveis que, per exemple, de toro, de serveis que necessitin ells per tenir les barques en condicions, necessitem que els portem un cop de mà. Fem una mica tot allò que necessiten ells per portar a terme la seva activitat cada dia, les millors garanties.